A dia d'avui, 6 malalts de coronavirus romanen encara aïllats a la primera planta de l'hotel Melià Palma Vall, habilitada per acollir pacients lleus que necessiten passar-hi la quarantena. Sempre sí que tenen un termòmetre, perquè com que són autònoms, s'ho posen ells mateixos i nosaltres per telèfon els demanem quina temperatura tenen. S'intenta entrar el mínim possible per seguretat del personal, però bé, quan és necessari, totes les vegades que faci falta, entram en tots els EPIs posats. El virus encara és present i ara el gruix de la feina per controlar l'epidèmia recau en l'atenció primària. Qualsevol persona, inclús amb símptomes lleus, moderats, els hi estem fent proves, estem recomanant l'aïllament. En cas que aquestes proves sortissin positives, tot d'una fer estudi de contactes. La consellera de Salut ha dit avui que es mantindran els circuits separats, tant els hospitals com els centres de salut. Requereix moltíssim més personal amb aquests circuits diferenciats. Tenim les UBACs, les unitats volants d'atenció al coronavirus, que les han de mantenir, i també a partir d'ahir, justament, se comencen a fer proves PCR a domicili a pacients lleus. Per tant, també suposa una gran quantitat de recursos que s'han de destinar en els domicilis per part d'atenció primària. L'oposició del Partit Popular, però, ha denunciat que el servei de salut ha estat desbordat i ha demanat un pla per reprendre l'activitat. La realitat és que el servei de salut està desbordat. No sabem com organitzar l'assistència sanitària quan hagi passat la pandèmia. Senyora consellera, necessitem un pla integral, coordinat i efectiu per reprendre l'activitat. Per controlar la pandèmia, el govern prepara una aplicació per als telèfons mòbils. Podria ser una aplicació semblant a aquesta, que ja es prova al sud d'Anglaterra i que rastreja la ubicació dels usuaris emprant el Bluetooth. Quan es notifica un positiu, envia una alerta a tots els que hi han tingut contacte durant els darrers 14 dies. Tot això sense revelar la identitat del contagiat.